Com coneixeu, la Federació Catalana de Drogues reuneix unes entre 25 i 30 entitats que treballem en l'àmbit de les drogodependències, tant en el que són aspectes de l'atenció com de la prevenció. Sí que un dels aspectes que ens ha semblat interessant és fer una mirada particular als temes d'estigma i drogues. Certament, l'avantatge que s'ha portat en reflexió en els àmbits de la salut mental no ha estat igual per el que són els trastorns addictius, la problemàtica addictiva i tot el que té a veure amb els consums de drogues, quan és ben palès que és una població que té un grau, un nivell d'estigma. El terme de treballar, el temps de treballar-ho ens ha semblat important i, a més, de fer-ho acompanyats de població usuària, pròpiament, de serveis que estan integrats dins l'entitat de la federació. La primera cosa de reflexió és que la nostra mirada, evidentment, sobre les drogues i el consum i les seves problemàtiques tenen una incidència molt concreta sobre després les persones que estan fent ús de les substàncies o presenten certa problemàtica. I no hem d'oblidar que tot l'àmbit de l'atenció o de les polítiques sobre drogues parteixen d'una arrel en què han hagut aproximacions i models d'abordatge, avui encara persistents, encara que tinguem una evolució d'una mirada més complexa i molt més ajustada del que són els consums de drogues i les seves problemàtiques, però que d'antuvi han tingut una mirada molt jurídico-ètica, en què, evidentment, la substància i les drogues eren un element decisiu de qualsevol problemàtica que estigués associada i que, aleshores, el que consistia era sempre com fer perquè les persones no tinguessin les substàncies al seu abast. El model ètic i jurídic, evidentment, té una impronta important en l'àmbit de les drogues i no hem d'oblidar que avui en dia més de 500.000 persones són sancionades a l'estat espanyol per consum de drogues, en aquest cas per tinença en via pública, o el 70% de la població penitenciària és consumidora de drogues i un 30% ho són de consum encara d'opiacis, és a dir, que és una població amb un fort arrelament de problemàtica jurídica. I també un model mèdic-sanitari més pensat en què la substància fos com l'element contaminant, que sobre el que és la persona produeix tots els seus problemes. Aquesta mirada sobre el que és la substància com l'element substancial de la problemàtica ha fet que d'arrel hi hagi un discurs evidentment molt orientat en què el consum de drogues sempre és problemàtic, el consum de drogues és una cosa poc cabal en la persona i que, evidentment, les drogues han d'estar el més lluny possible de la població. És a dir, els models d'abstinència han sigut un continu en el que és els discursos de drogues i en què, tant en la que seria des d'una mirada preventiva com assistencial, aquests aspectes de discurs fa que estiguin molt presents. I que avui en dia, si qualsevol fa un assaig en un Google, com us poso l'exemple d'un consumidor de drogues, el que veurà és sempre una associació sobre substàncies concretes, però també consums abusius o diguem, de gran intensitat i gran problemàtica i que fins i tot la vinculació a el que serien els aspectes del tràfic no deixen d'estar presents. Aquests aspectes sí que fan que hi hagi un element de mirada sempre des del que és l'aspecte problemàtic del seu consum i del que és la referència clara a el que seria l'addicció, la conducta compulsiva d'ús propi de la substància, o una normalització relativa en el que serien els usos més de població jove i en contextes d'ús recreatiu. Però que quan els traiem aquests consums a qualsevol altre tipus de context que no sigui el pròpiament jove a l'ús recreatiu, són penalitzats i són valorats com amb tota la desconfiança sobre la persona que els exerceix. L'estigma no deixa de ser una atribució de qualitats negatives i despectives sobre les persones que fan ús de les substàncies, de drogues en aquest cas. I aleshores són pensades des d'un prisma de prejudici
i de falta d'informació sobre el que és el consum i la seva dependència en el cas que aquesta esdevingui. Tot estigma té diferents components i entre ells hi ha la retolació. Bé, que coneixem termes molt vinculats al que és els consums de drogues, com pot ser el propi toxicòman, addicte, etc. Que moltes vegades són retolacions que un sols es pot treure des del ex. Des d'aquesta perspectiva és un element que queda ja crònic per sempre a la persona i que fins i tot el que pot arribar és, en tot cas, a poder-se considerar com un ex-addicte, un ex-toxicòman, retolacions que sovint podem emmarcar dins el que és un terme pejoratiu. L'estereotip és un element que conforma l'estigma igual que el prejudici. L'estereotip com a idea preconcebuda, simplificadora, i que es basa moltes vegades en pseudoconeixements, tòpics, patrons culturals establerts, i que conceptualitza una certa realitat. I el prejudici és una manera precipitada, sense base de certesa de com un té un punt de vista sobre certa realitat. Aquests estereotips, aquests prejudicis, evidentment, en el camp de les drogodependències o el camp del consum de drogues, tenen un valor pejoratiu, que condueix a la persona a una posició de discriminació. Aleshores, la persona és valorada d'una manera negativa i, evidentment, això fa que el seu estatus quedi en una situació de submissió. En el camp i en els aspectes de les drogodependències, del consum de drogues, hem d'entendre que hi ha una relació, una vinculació estreta de lo que són els aspectes de l'estigma amb la discriminació i com aquestes tenen una implicació en l'àmbit jurídic. I per això trobem que no només són poblacions estigmatitzades, discriminades, sinó que criminalitzades a la vegada. El pes de la criminalització en el camp de les drogodependències, el camp del consum de drogues, és molt prevalent i és molt important de tenir-lo considerat i que, a més, condueix els seus consumidors en posicions d'invisibilitat perquè no ser, d'alguna manera, no només sancionats socialment, sinó no sancionats en forma jurídica. Com es construeix l'estigma en termes socials? La primera cosa és que hi ha idees negatives pròpiament en relació al consum de les substàncies, el consum de drogues. Sempre observat com una conducta desviada de la norma. El que està bé és no consumir. El que és acord en preservar la salut és no prendre cap tipus de substàncies. I, a més, l'element criminalitzador dona raó des de la via de sanció social i sanció legal. Entorn del consum de drogues sempre hi ha els pànics morals, vist sempre com un consum perillós i problemàtic. En els seus efectes, que té també en efecte Pigmalió cap a la persona, que pugui ajudar-lo o pugui conduir-lo a reproduir aquest element de consum no sensat i de relació d'una gestió més acurada de l'ús i la relació amb el propi risc que té les substàncies. I després, totes aquestes atribucions de persones imprudents, incapaces, poc intel·ligents, irrespectuosos, imprevisibles, despreocupats, dèbils de caràcter, són atribucions molt sentides o molt relacionades amb el que serien les persones consumidores, l'atribució de mancances en la personalitat, etc. Això condueix a que hi hagi una culpabilització de l'usuari i del seu consum i, pròpiament, també del seu problema, si el presenta. A més, són poblacions que són considerades com poblacions de risc en relació al contacte amb poblacions no consumidores, per l'element contagi que poden fer. Bé, hem sentit les amistats perilloses, els entorns de risc que suposa el consumidor en contacte amb l'altra població. I després tots els temes
que tenen a veure amb estigmes diferenciats segons el grup social al que pertanyen, aquella substància que utilitzen, si és un element de si són dones o són homes, des de la mirada de gènere, i que tota aquesta culpabilització, evidentment, va ocasionant reaccions afectives negatives cap a aquesta població. Quan el consum és problemàtic, la lògica d'atribució i reduccionisme és molt present en relació a l'individu i a la substància d'ús, i la persona pot anar creant un estigma interioritzat. Les reaccions afectives sempre porten o condueixen cap a la discriminació i cap a una distància social de les persones. Bé, coneixem el que és l'element de persones consumidores que entren en el que són els espais de grups de rebuig. És allà on jo em sento còmode, allà on tinc els meus espais de pertinença. I amb això és un element que, evidentment, es crea una construcció social de l'estigma. Consum, atribucions i estigmes que són de llarga durada, com havia dit, que són de forma permanent o crònica. Evidentment, les mirades sobre el consum són desiguals. No significa que qualsevol consum és vist des d'una perspectiva d'estigma d'igual manera. Molt diferent podria ser considerar un consum de tipus recreatiu de cànnabis de la seva observació des d'una mirada d'ús terapèutic. Fixeu-vos que a Uruguai, quan regula el cànnabis, diuen els mateixos uruguaios que l'element més normalització que va haver-hi dels espais de farmàcia i de venda al cànnabis va ser quan la gent més gran va anar a fer cua a les farmàcies a comprar el cànnabis i dir que li anava molt bé pel reuma. Això va ser l'element més de normalització de l'accés o de la venda controlada de cànnabis en el país. Molt diferent el consum quan és actiu a la mirada d'aquell consumidor quan accedeix a un servei i fa un propòsit d'abstinència. És l'element de resolució i de començar a estar en la bona via del que toca en relació a les drogues, que és, en tot cas, estar no només malalt, sinó malalt amb voluntat de curar-se. O que seria també un consum de tipus recreatiu envers el que seria un botellot, un consum donat en un espai d'ús públic que és una molèstia per a la vista i per al descans de la població. També diferències en la mirada sobre el propi consum segons la substància de la que es tracti. I no només en termes de si són lícites o il·lícites, sinó que aquests elements de reprovació segons la substància de consum es donen entre la mateixa població consumidora. És a dir, que la persona amb un consum intens d'alcohol o problemàtic veurà molt diferent el seu consum del que és aquell sí que pren cocaïna. O el que pren cocaïna mirant o valorant el que és un ús de consum de psicofàrmacs. El que és per un consum de cànnabis. Això ben conegut. Quan treballes aspectes de treball amb consumidors i amb el que són organitzacions, com pot ser les organitzacions de cànnabis, doncs veuen que justament el seu consum no té res a veure amb el consum d'espit. I aleshores el problema sempre està situat en altra substància que no sigui la del mateix de consum. Mirades desiguals també en relació al consum que hem de tenir en raó en el que és la interseccionalitat. La interseccionalitat no l'hem d'entendre com una... La interseccionalitat seria el prisma de mirar de diverses formes de desigualtats que operen juntes i que es retroalimenten, però no sempre es presenten d'una manera lineal i acumulativa, sinó que es presenten d'una manera creuada, connectada, i sí que a vegades, evidentment, al ser presents més d'uns elements de desigualtat, pot multiplicar l'efecte estigmatitzador. No és el mateix ser immigrant que provens d'una zona de la Comunitat Europea que ser immigrant de fora de la Comunitat Europea. Però és que el que és segur és que no és igual ser immigrant si la teva classe social pertany a una classe desfavorida. Per això
al final hi ha un tema de classe social que també en qualsevol element de representació de les problemàtiques d'estigma no podem obviar. En qualsevol altre àmbit de l'estigma, la classe social té un pes molt important. Així que, en el que seria el consum de drogues, evidentment relacionat amb una presència de que aquest consum sigui d'una persona immigrada, de religió musulmana, de provinència del Marroc i, a més, sigui dona, són elements que tenen molt en compte o hem de tenir molt en compte en com es representa aquest estigma. Pel que seria el tema d'una mirada, per exemple, de perspectiva de gènere, podríem parlar que hi ha una major penalització, perquè la persona està trencant amb el que són els mandats propis de gènere, amb el que és la persona en posició de sempre estar en la cura, en relació a la família, a mantenir un paper d'objectiu de ser mare, i després que no només hi haurà una major penalització, sinó que la seva arribada al tractament serà molt més difícil. La dona, o des del que és consumidora de drogues, doncs tindrà o entrarà en espais d'invisibilització molt més forts, pròpiament els homes. Serà més difícil la seva identificació en el consum problemàtic, tindran majors sentiments de culpa, vergonya, menor suport familiar, hi haurà major rellevància del paper de la parella, és a dir, aquesta en la presa de decisions per ella, majors responsabilitats de la cura, que li fan més difícil el compliment del tractament, hi ha major judici en relació al seu paper com a mares i en posar en qüestionament el seu vincle en relació als seus fills o filles i tot el que són els aspectes de violències masclistes que estan associats al consum de drogues en dones. Tots els elements d'interseccionalitat, que poden ser diversos, posem per cas orientació sexual i consum de drogues, com tot el tema chemsex, apareixen tots uns prejudicis d'estigmes en què són persones en què tenen un consum no només abusiu de la substància, sinó que, a més, molt viciós vinculat al sexe, 3 dies de tancats en un pis, realitzaren relacions sexuals. Tots aquests elements d'estigma estan molt vinculats a aquesta interseccionalitat. Què trobarem? Doncs que lligats a tots aquests estigmes, evidentment, hi haurà més obstacles relacionats amb els models i processos d'atenció, en tant que estiguin adaptats a les seves necessitats, obstacles relacionats a la invisibilitat i a la seva accessibilitat i obstacles relacionats amb el suport de la xarxa familiar, com també en les oportunitats de tractament. Quan parlem d'estigma, hem de diferenciar diferents nivells d'estigma. La primera, i vinculat a l'àmbit del consum de drogues, són l'estigma estructural que existeix ja. Les regles, les lleis, els procediments polítics de les entitats públiques i privades que restringeixen drets i oportunitats a les persones estigmatitzades. L'estigma estructural és l'accessibilitat a certs serveis d'atenció i que no estan pensats per la població, per exemple, de consum de drogues actiu. És un motiu pel qual ja hi hagi una discriminació clara des d'un estigma estructural, en què no s'hi són reconeguts certs drets a recórrer a nivells d'atenció o de protecció. Dones en situació de violència masclista, doncs, que no tenen els recursos de protecció perquè el seu consum és actiu i no estan considerades aleshores persones que poden accedir a certs recursos d'atenció. Persones amb consum actiu de drogues que la xarxa sensellarisme li posarà moltes resistències. Serveis d'atenció social, els recursos d'atenció social, que justament la condició d'abstinència són presents també perquè tinguin dret a l'accés a aquests recursos. O fins i tot l'accés a segons quines atencions de salut que, evidentment, sempre estaran prioritzats aquells que estiguin en posició d'abstinència o en què, en considerar-se un consum de drogues, encara que ens presentin un problema de salut mental, sempre s'entendrà que el tot problema és
vinculat al seu consum de drogues i que una continuïtat d'atenció pot ser posada en qüestió. I elements de regles i lleis que, evidentment, en el cas de drogues coneixem bé perquè tenen un efecte claríssim sobre la persona consumidora. L'estigma social i públic, que seria el que emet la població general i grups socials, pròpiament fins i tot professionals, i que funcionen en forma d'estereotips que associats al que és el consumidor de drogues, les persones que poden presentar addicció. I després ja seria l'estigma personal, el que experimenta pròpiament la persona consumidora. El percep, l'experimenta i al final, en últim cas, el pot internalitzar, el pot fer propi. L'estigma internalitzat és un element important de l'estigma de la persona perquè pertànyer al que és el grup d'estigma és ser conscient de que existeix un estigma cap a la persona. Tots els estereotips que són experimentats directament en el contacte amb la població i que, al final, la persona acaba sentint-se mereixedor d'aquest estigma. Perquè tot estigma i tot estereotip pejoratiu acaba lesionant en l'autoestima de la persona. I la persona fa seu el que és culpable, n'és responsable d'aquest discurs que el marca, el senyala, i que és, aleshores, aplicat a un mateix, s'internalitza. Més enllà del que són referències de discurs a nivell de termes que poden rebre, pejoratius, siguis gandul, siguis borratxo, siguis perillós, siguis un drogat, ets un farrupero, ets delinqüent, ets culpable, ets feble, tots els temes de diagnòstic o element que et puguin d'alguna manera etiquetar, la persona està sentint culpabilitat. Això és per culpa teva, tu t'ho has buscat, sent vergonya, perquè l'altre, la mare, el pare, la família, com t'atreveixes, vergonya hauries de sentir. Ets una persona fracassada, una persona perduda, no es pot confiar en tu. Incapacitat que poden sentir perquè un recau i l'altre afirma segur que tornaràs a consumir, ets molt incomplidor. I la distància en voler-los veure. No et vull veure, marxa de casa, estàs acomiadat de la feina, o fins i tot el distanciament en la penalització que molts usuaris poden haver sentit a vegades en relació al contacte amb serveis que en un moment els havien, o potser a vegades encara, expulsat, però també ara, a vegades, des del punt fins i tot que hagin pogut sentir, mira, quan toquin fons és el moment de sortir. Molta recomanació. Hi havia hagut professionals a familiars que fes-lo fora de casa, expulsa'l. Evidentment, apropant més la persona a la situació de màxim risc. Tots els aspectes que tenen a veure amb l'amenaça, amb l'amenaça que poden suposar a la teva integritat, el risc d'estar proper a ells, els aspectes de la custòdia de les criatures, és a dir, una persona consumidora mai no pot ser un bon pare o una bona mare, dificultats a l'accés o exclusió de serveis d'atenció, abús de poder en el servei com a privilegi, l'abús de les sancions, la falta d'informació en comunicar-los, les coses, en explicar-los, en prendre decisions d'una manera comú, el tracte despreciatiu, abusiu, vexatori que poden haver sentit, fins i tot vinculat a vegades a racisme i masclisme, sentir-se conillet d'Índies. Bé, són molts elements en els quals aquesta consciència, aquesta aprovació final de l'estereotip i l'estigma fa que la persona l'internalitzi, el faci seu i aquests aspectes li facin un dany important en el que és la seva autoestima
i fins i tot la seva autoeficàcia després en l'intent o la possibilitat de fer canvis i resolució de la seva pròpia problemàtica. Components d'estigma social i públic que s'internalitzen en termes cognitius, certes creences errònies i negatives sobre aquestes persones que un la fa sobre un mateix. Si a mi em diuen que soc perillós, que soc incapacitat, em sento no confiable, em sento violent, m'expreso de manera inviolent i em sento incapaç de resoldre les coses. En termes emocionals, si a mi m'atribueixen reaccions emocionals negatives com la ira, la por, la desconfiança, doncs expressaré i sentiré vergonya, culpa i decepció. Si hi ha una discriminació directa cap a mi des del que és el sentir rebuig, que em neguen atenció, que no som contractats, que som sancionats, doncs evidentment la persona pren posicions d'aïllament, de rebuig o dificultat a cercar ajuda i les seves conductes s'agreugen en termes de risc i abandonen els tractaments. La internalització de l'estigma és un element que es retroalimenta, perquè quan més una persona internalitza estigma, més empitjoren les seves condicions de salut i en termes socials. Les perspectives d'inclusió social estan cada vegada més limitades, l'autoestima i l'autoeficàcia es disminuiran i, evidentment, la voluntat i la capacitat de canviar és molt menor, aleshores. Hem de tenir molt en compte que quan pensem en les poblacions de consum actiu i fins i tot marginal, en condicions socials marginals del consum de drogues, hem d'entendre que el 80% llarg de la població que arriba en els contextos de reducció de danys, d'espais de consum supervisat i en situació d'ús més marginalitzat de drogues, abans han intentat tractaments. És a dir, que la porta d'entrada als serveis de reducció de danys és haver fracassat processos de tractament. Ho dic perquè moltes vegades pensem que la reducció de danys és la manera d'entrar al tractament, sí, però també és cert que la realitat és que són persones, en la gran majoria, que els seus processos han fracassat i que han vist com anaven empitjorant les seves condicions i la seva perspectiva de sortida ha estat o s'ha vist cada vegada més limitada fins a arribar a la possibilitat de sentir-se incapaces de produir un canvi en la seva realitat. La internalització del consum és sabut que té uns efectes importants sobre el que és els àmbits de la persona. En termes socials, augmenta els seus problemes familiars, condueix a situacions de desigualtats socials i d'atur. Hi ha una reducció important de totes les seves interaccions socials i entrant en el que són, al final, contextos propis del consum exclusivament i el que és l'exclusió social. En termes de salut, la problemàtica s'agreuja, dificultat o negativa ja directa a buscar ajuda i molt baixa o baixa adherència als tractaments. I en termes psicològics, el sentiment de culpa, la vergonya, l'autoreprovació, la ràbia, l'angoixa, disminució de l'autoestima i l'autoeficàcia, com hem dit, i perspectives limitades de futur. Tots aquests elements d'internalització són els que van cada vegada aprofundint problemàtica en aquests tres nivells diferents que apunto. El que podem veure és que en tots tipus d'estudi o d'anàlisis de la internalització que poden haver-hi, que hi ha diferents recursos de valoració, l'estigma internalitzat és molt freqüent i molt prevalent en la població de consum de substàncies psicoactives. Quan dic de drogues, de qualsevol tipus de substància psicoactiva, també, pròpiament, en població d'alcohol, que fins i tot en alguns elements de valor poden ser fins i tot superiors a el que són altres tipus de consum de drogues. En sentiments d'alineació,
aprovació dels estereotips, fer-se propis els estereotips, la percepció de la discriminació, l'ansietat o sentiment d'habitació social que poden haver-hi amb ells i són mereixedors i una resistència baixa a l'estigma que estan sentint. Evidentment, és molt necessari treballar aquesta reducció de l'estigma internalitzat per poder produir elements de millora en l'atenció i poder tenir millors pronòstics de tractament en la persona. Si parléssim del que és l'atenció i l'estigma des del que és l'àmbit dels professionals, els professionals no són neutres en aquests discursos d'estereotips, de discursos o elements pejoratius o de prejudici cap als aspectes del consum de drogues. Encara que ens ho mirem des d'una posició professionalitzada, com que no som neutres, també condicionen la manera d'afrontar i atendre a les persones consumidores de drogues. I des d'una lectura pròpia del que són els usuaris en contacte amb l'àmbit professional, ens diuen que moltes vegades el que perceben és una manca d'adequació en el tracte i que no aconsegueixen atendre ni entendre les persones quan van amb altres tipus de problemes de salut que no són pròpiament els de la dependència de drogues. És a dir, que el problema del consum de drogues invisibilitza, tapa el que és la demanda de la problemàtica que està presentant la persona i que no se sent en cap moment comprès. A urgències, la influència negativa que imposa la seva addicció que porta i que aleshores fa que no es reconegui la malaltia física que presenta. Que professionals no argumentin que no tenen els coneixements específics per atendre-les, alertats per l'addicció i que tinguin major dificultat a tenir una atenció pertinent en l'àmbit d'urgències. I després que molts professionals prefereixen derivar al cas. Si hi ha un problema de drogues, és evidentment que el problema és atès des dels cas i que, evidentment, senten que els altres problemes de salut són aliens a la problemàtica de la persona i que el que és important i el més prioritari és que s'atengui l'addicció. En termes de professionals de la salut mental i addiccions pròpiament, senten que s'atenen bàsicament la patologia, l'addicció, i no a la persona que la presenta. Sentir també actituds de rebuig, comentaris despectius, consells descoratjadors i poc pràctics sobre la seva problemàtica addictiva i no rebre una informació adequada sobre quin és el seu trastorn, la seva problemàtica o pròpiament quins són el tractament o el tipus de tractament que precisen o que necessitarien conduir i que se senten ignorades o moltes vegades culpables. Des de l'àmbit de l'atenció social, ens poden expressar aspectes que tenen a veure amb atenció sempre condicionada a l'abstinència i que estigui ben confirmada per informar. És a dir, que la desconfiança sobre pròpiament la persona és sempre molt present. I després la desconfiança i comentaris despectius i descoratjadors. El prejudici d'abandonament de la cura dels fills també és molt present i que les urgències d'atenció són desconsiderades pel seu consum. Com he dit abans, aspectes d'exemples tenim en el sensellarisme o en la protecció de la violència masclista. Sabem que qualsevol element de factor terapèutic, perquè sigui aquest eficient, eficaç, necessita d'una bona relació terapèutica. Abans que pensar en el que són les nostres millors estratègies terapèutiques, és bo plantejar-nos o pensar i fer revisió sobre com observem, com mirem la persona usuària de drogues. Perquè el pes de la relació terapèutica, junt amb els aspectes que tenen a veure amb esdeveniments extraterapèutics, com viu la persona en el seu context,
els aspectes ambientals de la persona són els elements de major pes en el que és les possibilitats de conduir o d'acompanyar un procés de millora de les seves condicions de la persona. I en aquest aspecte, evidentment, que hem de fer molt d'èmfasis en com la professional s'està situant davant de la persona usuària en l'element d'acompanyament de l'atenció. En valoració d'aspectes de com és percebuda en termes de culpabilitat o de responsabilitat, diríem, de l'usuari en el que existeixi cert problema, s'hagi presentat certa problemàtica o hi hagi la posició de resoldre, quan té a veure en consum de drogues, és en el que hi ha major pes en què se li atribueix responsabilitat en l'adquisició i manteniment de l'estigma. I això té un element molt fort o molt potent en termes d'estigma sobre les persones consumidores. I que veuríem en aquest quadre la diferència que pot haver-hi en respecte a altres problemàtiques de salut, com pot ser pròpiament l'obesitat, la diabetis, la depressió o qualsevol altre tipus de trastorn de salut mental com podria ser l'esquizofrènia. És a dir, el consum de drogues és en el que es disposa, i des de la mirada pròpia dels professionals, màxima responsabilitat tant en per què han adquirit aquesta problemàtica com la màxima responsabilitat en resoldre la problemàtica. I és evident que sabem que qualsevol acompanyament terapèutic o de tractament que pugui conduir-se a una eficiència i millora de la persona s'ha de fer des d'una responsabilitat compartida, no des d'una responsabilitat única en la recuperació situada en la persona. És evident que és molt diferent poder fer un abordatge d'aproximació en el que és l'acompanyament de la persona des que ets un alcohòlic, és una atribució de problemàtica en què això vol dir que el teu cervell està malalt, tens una malaltia cerebral i que això sempre serà així, però tu tens que fer servir el teu cervell per controlar el problema, el que seria una mirada en què tens un problema en què veus més del que tu t'agradaria, has desenvolupat un hàbit que voldries potser canviar, els hàbits s'aprenen però també es poden desaprendre i tu seràs capaç de canviar el teu hàbit. És a dir, unes aproximacions que estiguin sempre mirades des de la perspectiva de l'empoderament de la persona en la seva opció de resoldre els seus propis problemes. L'estigma és present en els professionals, sí, evidentment. I això els condueix a una manca de confiança sobre la persona usuària, si serà capaç de resoldre el seu problema. Veurem aleshores moltes vegades que la confiança en els professionals és baixa. Això fa que els seus aspectes d'estar propers siguin menors, sinó que generen posicions de distància. La desconfiança en l'anàlisi de les seves accions, la creença que no responsabilitat i abandonament de la cura dels fills, un tracte infantilitzat relatiu a baixa capacitat cognitiva per comprendre quins són els seus problemes, quins són els passos que necessita fer, la presa de decisions sense donar-los opció a decidir a la pròpia persona i l'element de jutjar i imposar criteris professionals per sobre la realitat de la pròpia persona. I en el part del que és les persones usuàries, el que sentiran aleshores és la desconfiança cap als professionals. Un picle pitjor de qualitat en la relació de treball amb el professional i, evidentment, un pitjor pronòstic i possibilitats d'abandonament del tractament. Com més creences estigmatitzants tingui la persona, i en aquest cas el professional, doncs, evidentment, la disposició professional és negativa, és no la més adequada.
pensaments, de creences, com pot ser que ells són responsables dels seus propis problemes, que justament si consumeixen drogues és perquè són dèbils de caràcter, que si són persones consumidores és que no tenen prou força de voluntat i són imprevisibles, que el seu consum de drogues per resoldre es necessita tocar fons, que persones consumidores són difícilment recuperables, que la veritat ells volen canviar, són que ells fan opció d'abandonar-les, no ho fan, no volen canviar en realitat. Les persones consumidores de drogues menteixen i sempre volen donar la volta, tots aquests elements de desconfiança, les persones consumidores roben, són violentes, són perilloses. Tots aquestes creences, tots aquests pensaments, evidentment, fan que el professional es posicioni en situacions molt més autodefensives, tingui menys tolerància i aleshores la seva creença de recuperació sigui menor. En aquest cas, menys simpatia i motivació per tractar el problema. Això sempre que es donen aquestes creences i hi ha aquesta baixa disposició professional d'atenció, acaba afectant el que és la població consumidora que es cau en situacions de major distància social i empitjoren les seves condicions socials i de salut. Hi ha diferents maneres d'avaluar i de treballar el que és el coneixement de quin és l'estat de percepció dels professionals cap als usuaris i que ens mostren que aquest element de baixa disposició o millor disposició per atendre camí llarg a recórrer. Com podríem treballar els temes d'estigma, com afavorir condicions o situacions lliures d'estigma? Podem parlar des del que és àmbits del que és la intervenció en el que és l'estigma públic i social i altres que tenen a veure amb l'estigma internalitzat. L'estigma social, sobretot en el que seria aspectes que tenen a veure amb la mobilització social, en promoure aspectes de contacte i treballar sobretot elements de sensibilització i educació i formació. Però en l'estigma internalitzat és molt important el treball grupal, el d'autoajuda i sobretot treballs que vagin orientats a el que és l'empoderament i l'autonomia de les persones consumidores. Elements importants en el treball contra l'estigma. Una és defensar els drets i treballar contra el que és els aspectes de discriminació i criminalització de la població consumidora. Perquè les persones que són consumidores no han de per què perdre drets humans. Treballar per la dignitat humana, l'autonomia individual i els seus drets socials i de salut. En aquest punt, sempre la resposta és adaptar-les a les particularitats individuals i col·lectives. Ja hem vist que, més enllà del consumidor o ser consumidor de drogues o problemàtiques, tots aquests elements d'estigma estan vinculats a la persona i les pot fer que els models d'atenció i l'accessibilitat als recursos estiguin d'alguna manera limitats. Per això, més enllà de tenir una perspectiva de gènere en l'accessibilitat a les dones o el que és el tractament, ho hem de tenir també molt present en el que són els col·lectius més desfavorits o fins i tot amb estigma per els elements d'ètnia o procedència. O també el que és promoure competències i responsabilitat. Evitar i atenuar danys individuals i a tercers sense eliminar el consum, també, i afavorir l'accessibilitat, com deia, als serveis. Des de la perspectiva de descriminalitzar, important pensar que una manera de treballar contra l'estigma és també tombar sancions administratives i penals que estan vinculades al tema de les drogues. No donar per vàlid o bo l'element punitiu en relació al consumidor de drogues. Tant vinculat al seu propi ús de les drogues o la seva possessió, o pròpiament la possessió de parafernàlia, o el cultiu o la compra. Però també, per què és important descriminalitzar? Perquè es pugui ser més fàcil l'accés als serveis socials i de salut, un dels elements que sabem que és o dificulta l'accés als serveis és pròpiament la criminalització del propi consum. Contribuirem a desestigmatitzar, afavorirem una justícia més digna i justa i permetrem assignar recursos també
a el que és l'atenció o la millora de les condicions socials i de salut de les persones consumidores. Un altre treball important a tenir en compte és normalitzar el consum i sortir de l'armari. És a dir, la mirada sobre el que és el consumidor sempre des de la perspectiva de l'addicció, del consum problemàtic, de l'estigma, del diagnòstic. Hem d'entendre que la realitat del consum de drogues és molt diversa i molt àmplia i que hi ha molta de la població que fins i tot ells mateixos resolen els seus problemes o els seus conflictes amb el consum de drogues. En aquest cas, la normalització no entès com una desconsideració o el que són les problemàtiques i el risc del consum de drogues, sinó des d'una perspectiva de conduir el consum, els aspectes que tenen vinculats al consum, al debat públic i d'alguna manera obert i no deixar-lo en l'espai del tabú, allò que s'amaga, allò que és indesitjable i que sempre hem de vincular amb la malaltia. Tots els temes que tenen a veure amb com sensibilitzar i formar la població i també, pròpiament, els professionals. Mario Benedetti diu, de eso se trata, de coincidir con gente que te haga ver cosas que tú no ves, que te enseñen a mirar con otros ojos. La sensibilització, tallers amb la ciutadania, formació de professionals, contacte amb persones vàries, intercanvi d'experiències. Es tracta de treballar com de construir i canviar representacions socials, els mites, els sistemes de valors, com hi ha representacions cognitives d'idees i coneixements que, evidentment, no s'ajusten a la realitat ni una mirada en l'acord a la complexitat de la realitat del consum de drogues i la seva dependència. En com canviar sentiments pejoratius, negatius, respecte a la població de consum de drogues o que presenta una problemàtica i treballar perquè hi hagi una predisposició d'actuar d'una manera diferent. En el cas del treball des de la formació de professionals, sobretot el que es treballa és reduir distància social i atribució de culpa a la persona, perquè és l'única manera que s'augmenta i es millora l'autoeficàcia professional en l'acompanyament i en l'atenció de les persones drogodependents. Un altre aspecte important en el treball d'abordatge en la desestigmatització és la reflexió entorn al nostre llenguatge. Molt del nostre llenguatge que utilitzem en relació al consum de drogues i en aquest cas el que és la problemàtica addictiva, doncs té un contingut pejoratiu, un contingut d'estigma. Com perdem de vista o no ens donem prou importància a l'element de la persona i centrem els elements definitoris en el consum de drogues, en la substància. I en aquest cas, doncs, parlar de persones en consum de drogues, persones amb problemàtica addictiva. No utilitzar, per exemple, el llenguatge com és la de l'addicte, sinó que tenen un trastorn, una problemàtica vinculada al consum de drogues. No donar etiquetes, addicto, yonqui, drogadicte, sinó que persona en situació de dependència a la substància. I en tot cas, des de la perspectiva d'entendre que la dependència és un element que sols pot ser explicat no només per una conducta compulsiva, sinó que és una conducta que està vinculada a una perspectiva biopsicosocial, que fa que la persona es vinculi d'una manera problemàtica a la substància. No parlar de persona neta, sinó persona que està abstèmia actualment, que justament no vincular els abordatges a la lluita, a combatre les drogues, sinó que responem, fem programes, abordem. Evidentment, no parlem de narcosales, perquè si no tot són narcos, narcopisos, narcotaxis, tot és narco. En el cas de les sales de consum supervisat, evidentment tenen un aspecte clar. Nosaltres
no fem substitució, sinó fem tractaments farmacològics. Són mirades de com parlem, com utilitzem el llenguatge pròpiament i com aquest llenguatge té una incidència sobre les persones i això ens porta a revisar el nostre propi llenguatge. I, evidentment, també en com ens comuniquem o com treballem amb els medis de comunicació. Els medis de comunicació sempre utilitzaran l'element més escabrós, més interessant en termes de mobilitzar la part morbosa socialment per atraure interès. Fins i tot justificant el titular més cridaner per poder generar majors clics. Aleshores, el treball amb els medis de comunicació ha de tenir sempre una aproximació preventiva en el que és com ens relacionem i ens comuniquem amb ells, perquè, evidentment, ells el que els interessa és allò que és innovador, per molt poc present o significatiu que sigui en l'àmbit del consum de drogues, i allò que és més cridaner, encara que sigui d'alguna manera poc corrent. El treball amb estigma també necessita un abordatge sobre el que seria empoderament de la població, especialment. L'element de treball empoderador té un aspecte molt important en el que és la dimensió del treball grupal. Tots coneixem els aspectes d'avantatge del treball grupal en termes terapèutics, però com també poden agafar un paper autoregulat, pròpiament des de la població usuària, en poder definir i conduir les seves mateixes formes de participació. I que justament tots els elements de participació en l'àmbit de l'atenció empodera i ens ajuda a ajustar els models d'atenció a les seves necessitats. Com i quan en són de partícips en tots els processos, no només en termes individuals, sinó del propi servei, ajuda en el que és l'empoderament de la persona i que també ens ajuda a treballar aspectes que tenen a veure amb els elements de context en com els afecten. I en aquest punt seria la mirada del grup com a motor també de conscienciació de com poden actuar més enllà del seu procés individual terapèutic en el que és una mirada comunitària de resposta a la problemàtica del consum de drogues. I aquests serien els aspectes de desenvolupar processos de comunicació o de treball cap a la comunitat. Des del que seria la participació pròpia de les persones usuàries en la resposta i l'empoderament de la població consumidora o el canvi de mirades d'estigma i pejoratius cap al consum i a les seves comunitats de consum de drogues. Exemples ben tenim molts, com han sigut iniciatives de pròpia població consumidora de drogues que han iniciat i han treballat els aspectes de treball des de la perspectiva de la reducció de riscos o de la reducció de danys, moltes vegades. I que des de posicions de ser minories en què sentint-se en una situació d'incapacitat per conformar-se, han produït elements d'acció, han sigut actives en canviar, organitzar comportaments i canvis en l'opinió i el desenvolupament de mobilitzacions de treball des de la pròpia població consumidora. Aquests serien tots els models de treball des de minories actives. L'altre aspecte interessant i important és poder identificar l'estigma, tenir un observatori, reconèixer que existeix i que si tenim millor coneixement d'aquests mateix, podrem crear vies per reduir l'estigma i també protegir els drets de les persones. Identificar-los a través de models d'alerta, denúncia, com pot ser un observatori, com el que té la Federació Catalana de Drogues amb la subdirecció, amb actiu, perquè
professionals o les pròpies persones usuàries o persones properes a elles puguin donar a conèixer les situacions d'estigma que poden ser percebudes o sentides en el que són els contextos d'atenció. I que, evidentment, tinguin no un valor de denúncia, sinó només, sobretot, un valor de coneixement d'allà i com s'està produint l'estigma i com, d'alguna manera, podem millorar i reorientar les nostres accions per canviar aquesta realitat, ja sigui per via d'accions de sensibilització o de formació. I aquest punt és un dels recursos que existeix i que, evidentment, us convido a aquells que estigueu aquí ara a utilitzar sempre. Treballar en grup i treballar amb la població de consum de drogues, i que deia que també en fer-lo partícip i empoderar-lo, doncs també té com a objectiu treballar i contrarrestar l'estigma que poden sentir. I que hi ha diferents recursos, com aquest que aquí poso, que està pensat i treballat i elaborat per pròpia població consumidora per justament reduir els efectes d'estigma internalitzat. Ser-ne conscient i d'alguna manera donar-li la volta i posar-se en acció per reduir-lo i contribuir aleshores a que la problemàtica en què un se sent immersa sigui molt menor. Seguim tot el tema que tindria a veure amb el desenvolupament de treballs de dinàmiques, de treball grupal, de reflexió i de propositives d'acció. Tenim tota la via de la protesta i la denúncia. Fixeu-vos que aquí a Catalunya potser també tenim grups de persones usuàries que un dels seus elements és donar veu a la seva situació que viuen i justament d'alguna manera rebel·lar-se i justificar una posició de demanda de canvi de treball. El que és important és que aquest empoderament i aquesta posició de protesta i denúncia sigui present i es pugui donar a terme i en aquest punt els professionals i els serveis acompanyar que aquest aspecte d'àmbit del que és com ens representem i com ens posicionem en el context social, que definitivament és allà on nosaltres vivim, es pugui donar d'una manera clara i que justament ens ajuda a reduir els aspectes d'estigma que existeixen en relació a la població consumidora de drogues. Per anar acabant, parlaria de com els professionals tenen una posició privilegiada per incidir contra l'estigma i que poden ser a partir de, primer, prendre consciència com opera l'estigma sobre les persones que usen substàncies, com tenen una repercussió en l'aparició i l'agreujament de la seva problemàtica addictiva i quines són les barreres d'accés i dificultat que existeixen de les persones consumidores envers els serveis d'atenció. I com també l'estigma és present en l'atenció professional. Com hem de fer revisió de les nostres maneres d'observar la població consumidora i situar-nos en respecte a ells. Això passa per canviar. Una manera és eliminar llenguatge i tracte estigmatitzant, advertir, denunciar tractes estigmatitzants que puguem observar per justament millorar, conduir una situació que sigui cada vegada més permeable i més adaptada a les necessitats de la població consumidora i promoure activitats pròpiament amb les persones consumidores, amb les persones usuàries que ajudin a revertir estigmes en els seus contextos, però també estigmes internalitzats en la pròpia persona. Des dels serveis i dels propis dels professionals hem de mirar la comunitat com un element necessari sobre el que treballar i en això vinculant-nos a el que són mobilitzacions que tractin de disminuir els tractes discriminatoris i de criminalització, promoure espais de contacte entre la comunitat i les persones consumidores
perquè ajudin a conèixer millor la realitat, a entendre de les persones que poden presentar aquestes problemàtiques i generar espais d'intercanvi d'experiències i de desconstruir idees errònies. Tot el treball que puguem fer cap als espais de context de comunitat, de sensibilització i educació, revertiran en la millora de les condicions de tractament i de vida de les persones consumidores. Espero que s'hagi seguit bé l'exposició. Vull compartir amb vosaltres ara un espai de reflexió, de treball, que pugueu expressar les vostres consideracions, les vostres opinions i poder també, si voleu, presentar preguntes.